amics i amigues universitàries, ja tenim els primers campions dels campionats de Catalunya universitaris per equips. Ahir van ser les finals del voleibol masculí i femení al Poliesportiu Municipal del Gornal. En voleibol femení vam viure un partidàs de gairebé 2 hores i mitja, on finalment la Universitat de Barcelona es va acabar imposant 3-2 a la Universitat Autònoma de Barcelona, en un partit on en el quart set es van arribar a salvar fins a 6 match balls i on finalment les blavenques es van imposar i són les campiones actuals de Catalunya per quart any consecutiu. D'altra banda, en la final masculina, la Universitat de Barcelona es va imposar sense cap misteri a la Universitat de Lleida per 3-16-0. La Universitat de Barcelona va fer notar d'aquesta manera el fons d'armari que té i el seu entrenador David Lorente va revalidar el títol per partida doble. D'aquesta manera, els dos equips de voleibol de la Universitat de Barcelona viatjaran a València per disputar els campionats d'Espanya, on espereu que el nivell sigui molt intens. Recordeu que avui coneixerem els nous campions del bàsquet femení i l'handbol femení, que es disputaran un altre cop al Poliesportiu Municipal del Gornal a les 9:30 del matí. Es disputarà la final d'handbol, mentre que a les 12 es disputarà la final de bàsquet. Com sempre us esperem i podeu fer un seguiment de la competició a través de les xarxes socials o a través de la pàgina oficial dels Campionats de Catalunya Universitaris.